quin era el teu vestit, això haurem de fer una clar investigació. Investigació. Llavors, clar, si veiem aquí les petjades que hi havia aquí a Manresa, perquè els del Meandre em van dir que passés cap aquí, llavors veuríem que el tant per cent de la vida per ella. I llavors, clar, del coixó, no sé, clar, podria ser que pel que s'ha menjat aquest, podria ser un gamorús, però no sé, això... Investigació. Que les potes, les toqui a dret, mirem aquí l'esquella de l'escalet, això cal una investigació, cal una investigació. Investigació. Investigació.